Parlem de novel·la històrica en la 50a edició de la Fira del Llibre de València amb La hoja de Malva, que és una novel·la d'Adrián Hernández García, aquí tenim així en l'Espai Pató. Adrià, gràcies per vindre. Gràcies a vosaltres. Què es troba el lector quan obri La hoja de Malva? Bueno, es trobarà de sobte en l'assassinat d'un noble valencià en les postrimeries del segle XVI, concretament al portal de Valldigna. Es trobarà un mort. Un thriller històric, aleshores. Sí, podríem dir que és un thriller històric, sí. Com t'has inspirat per a construir la trama de la novel·la, l'ambientació de la novel·la? Bueno, ahí la veritat és que m'ha ajudat molt els meus treballs previs d'investigació. Aquesta novel·la m'ha costat al voltant de 3 anys construir. Primer perquè la documentació ha sigut una documentació molt sòlida, i després aquella documentació que al fi i al cap el que feia era evidenciar fets reals, hi hagué que muntar una història de ficció. I això és el que realment va resultar prou complicat. La teua experiència com a alcalde d'Alaquàs, en un moment en el qual, a més, Alaquàs estava lluitant per recuperar el seu castell, haurà sigut de molta utilitat per a ambientar i per a narrar tota aquesta història. Sí, la veritat és que el castell és protagonista. El castell, els personatges van i venen de València al castell al llarg de tota la història, i com no, algo de lo que en aquell moment varen viure tots, d'una manera o altra està expressat. És a dir, que malgrat que sigui una novel·la històrica, el lector també pot trobar alguna referència? Sí, el lector trobarà referències, i trobarà inclús referències d'actualitat, perquè la veritat és que els homes i el comportament dels homes i les dones a l'hora de la història no ha canviat molt. Entonces, es trobarà noblesa. Comportaments recurrents, no? Sí, es trobarà noblesa, però també es trobarà estupidez, es trobarà odi, es trobarà corrupció, i es trobarà, pues, el que en aquest moment també estem vivint. És la teua primera obra de ficció? Sí, és la meva primera, però no l'última. La segona ja està en marxa. I el procés ha sigut dur? Ha sigut satisfactori? El procés d'escriptura, com el definiries en el teu cas? Tenint en compte que era la meva primera novel·la i que la meva formació és autodidacta completament, sincerament, no seria capaç de dir que ha sigut dificultós, ha sigut costós, perquè, a més, les hores que li he pogut dedicar han sigut relativament, pues, per la nit i caps de setmana, no? Però com que en la primera etapa la documentació m'aportava moltíssima informació, i aquesta documentació, a més, estava traduïda, transcrita, això em va ajudar. Però després els personatges s'han anat ajudant-me moltíssim en el desenvolupament. Molts personatges, és una novel·la coral. El personatge principal sabem que és el castell, sí. Però després n'hi ha un gran ventall de personatges. Sí, sí, perquè el que és la trama d'aquesta investigació d'un assassinat es desenvolupa entre 1579 i 1583. Però, clar, ahí apareixen una sèrie d'aconteixements que obliguen, en la pròpia novel·la, a retrotraure's fins al segle XIV, que era on vivien o on estaven els orígens de les famílies. Clar, això fa que n'hi hagi una massa coral de personatges, encara que els personatges centrals, els lectors, els identifica immediatament. Ja has avançat que ja estàs treballant en una segona novel·la. Sí. Li has agarrat el punt a la ficció. Sí, no, a més és que el conjunt de famílies que van regir a Alaquàs és un senyoriu que era molt xicotet, però que ha estat sempre regit per personatges molt importants dins de la València dels segles XV fins al XVII. I llavors m'he empenyat en fer una trilogia i estic en la segona part. Doncs esperant a aquesta segona part i a que completes la trilogia,
T'agraïm, Adrià, que hagis vingut així, al plató de la Fira del Llibre de València, a presentar-nos la Hoja de Malva. Moltíssimes gràcies a vosaltres.